Un segon, Hola, per cert. Cesc, pots fer el Booktube? Vale. Hola, bon dia. Soc en Cesc Molina i avui us vinc a explicar aquesta col·lecció de llibres, Lagos i els monstres. Alguns ja la coneixereu. N'hi ha uns quants a la biblioteca de l'escola. El llibre tracta d'un nen que es diu Ajos, que un dia va a la biblioteca de la seva escola i darrere un llibre troba aquest peluix. El peluix es diu Senyor Flet, però en veritat no és un peluix, és un monstre. No fa por, és molt amable. S'alimenta de llegir llibres. Hi ha 18 llibres. L'autor és en Jaume Copons i la il·lustradora és la Ileana Fortuny. L'editorial és Conville, on treballa la meva tieta. Hi ha molts menys monstres. En total, n'hi ha 10. Hi ha la Zaka, en Ziro i molts més. Recomano aquesta col·lecció de llibres a gent molt creativa. Espero que us hagi agradat moltíssim. Adeu! Bueno, vaig a posar, vale? Adeu. Un fred, tu. A veure, tu, que estem a 3 graus. A veure, tio, estic gravant. Vale, perdona, Tornem-hi. Tornem-hi.